El periodista badaloní Toni Soler serà el convidat de la primera activitat que han organitzat els joves d'Òmnium Cultural a Badalona sota el nom La Política amb clau d'humor. El nou espai de l'entitat vol ser un punt de trobada per a aquest col·lectiu en treballar en la promoció de la llengua i també de la cultura catalana, així com també en l'educació i la cohesió social. Segons els responsables d'Òmnium Cultural a Badalona, l'increment de joves amb interès en la tasca de l'entitat ha portat a crear aquest espai jove. La segona activitat que ja preparen serà també una trobada amb els candidats a l'alcaldia de Badalona de tots els grups amb representació municipal de cara a després de Setmana Santa. Aquestes trobades volen ser espais de conversa informals on els joves puguin compartir els seus valors i també interessos. Esperem que sigui més sòlid. Neix amb la voluntat d'alguna manera d'aglutinar tots els joves de la ciutat que comparteixin els valors de l'entitat, la llengua, la cultura i el país, siguin socis de l'entitat o encara no ho siguin de socis. Vol ser, com us deia, un espai de trobada entre el jovent de Badalona. Realitzaran una sèrie d'activitats d'acord amb els interessos que tenim els joves i sempre enfocat des d'una perspectiva informal, desenfadada, jove,